Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El pare Massot, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes 2012. El monjo Josep Massot i Muntaner, més conegut com a pare Massot, ha estat guardonat amb el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, que atorga Òmnium Cultural en reconeixement a la seva gran aportació com a filòleg, historiador i editor al capdavant de les publicacions de l'Abadia de Montserrat. Òmnium Cultural ha explicat que han premiat Massot amb el 44è Premi de les Lletres Catalanes, guardonat amb 20.000 euros per tota una vida dedicada a construir i divulgar la cultura catalana a través de la seva obra de savi i erudit. Nascut a Mallorca fa 71 anys, Josep Massot i Muntaner és filòleg, historiador, editor i monjo de Montserrat. Autor d'un gran nombre d'obres, 80 volums de llibres i 1.200 articles. Destaquen sobretot les dedicades a la història de l'Església i a la Guerra Civil a Catalunya i a les Balears. Una altra de les àrees d'interès del pare Massot és la cultura popular. A partir del 1991 ha tingut cura de la catalogació i publicació de l'obra del cançoner popular. També s'ha preocupat per la llengua. És membre de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Està en possessió de la Creu de Sant Jordi i ha estat nomenat doctor honoris causa per la Universitat de les Illes Balears.